Hola a tothom. Aquesta potser és la tercera o quarta xerrada sobre sanitat. N'han fet un munt, però en el format de la fresca, aquí a la Mas Miquel Juliol, potser és la tercera que fem. Algunes han tingut més d'èxit d'altres. Potser la d'avui no és la que ha tingut més èxit, i abans ho comentàvem, i és una llàstima, però per desgràcia sembla que sigui la tònica general de l'últim any i mig, 2 anys, que el nivell de mobilització i, per tant, de pressió popular al carrer ha baixat notablement, no només d'una xerrada així, sinó de moltes altres mobilitzacions, no? Nosaltres estem convençuts que si s'ha resistit l'envit que des de la Generalitat i des del model de convergència el 2010, 2011, 2012 proposaven en política sanitària, si podem dir resistir, almenys si s'ha pogut frenar en alguns aspectes, va ser per la mobilització que hi va haver a nivell periodístic de tot el territori, de les marees que van sortir en defensa de la sanitat pública, allà on s'anaven configurant els consorcis, els plans funcionals, on era més evident que el sector privat aterrissava per fer negoci amb la sanitat. No estem en una situació, ni molt menys, que haguem superat això, però sí que es va poder frenar una mica gràcies a la mobilització popular, sobretot als plans inicials d'aquells governs de Mas més ultraliberals i més fans de les retallades, no? Que ara és una mica una situació poc esperançadora, perquè tot això no ha canviat, simplement canvien la cara, li canvien els noms, posposen potser les decisions més dràstiques, però tothom que s'està movent en el camp de la sanitat sap que el mateix pla privatitzador d'ocupació de la sanitat cada vegada més pel sector dels negocis segueix sobre la taula. I, en canvi, observem com la mobilització va anant disminuint cada vegada més, no? Per tant, això s'està convertint en una lluita numantina i de resistència en cada punt on veiem en perill els nostres serveis sanitaris públics. Per què plantegem de nou una nova xerrada sobre la sanitat? Doncs perquè hi ha un gran debat a resoldre per les classes populars catalanes, que és la definició de quin model sanitari volem per la nova República Catalana, i aquesta segurament serà una de les grans batalles que tindrem quan comenci el procés constituent, si ens el deixen començar, i quan comencem a definir de què ha d'anar realment la futura República Catalana. La batalla de la sanitat serà extrema i, per tant, necessitem armar-nos de raons, de debats com aquest, per resoldre quin ha de ser aquest model, no? I estem en això. També perquè des de Valls sabem que el model català té una singularitat, que són aquests equipaments municipals, aquests serveis sanitaris, que són dels municipis, que no formen part de la xarxa pública de la Generalitat, ni tampoc de fundacions privades, sinó que són dels municipis. No som gaires casos a Catalunya que tinguem un hospital municipal, però som alguns i compartim problemes. I per tant, Berga, nosaltres, el Maresme, on hi ha aquesta tipologia d'hospitals, també hem de tenir un argumentari molt clar de quin paper hem de jugar, què hem de ser aquests equipaments, on han d'anar a parar en el futur model sanitari de la República Catalana. Som hospitals públics, perquè el Pius és de l'Ajuntament de Valls, per tant és públic, però actua en un règim concertat. Actua com si fos un privat. Rep uns diners per una activitat sanitària per part de la Generalitat i has de quadrar els números com sigui amb els diners que t'envia la Generalitat per fer aquests serveis, no? Per tant, tenim aquí una perversió del sistema. Hospitals municipals que actuen com a hospitals privats, concertats, en aquest cas, no? Un altre motiu pel que volíem plantejar el debat avui i començar a parlar-ne
És perquè la situació del Pius ja fa anys, ja fa molts anys que l'estem debatent, però ja més que mai ha esdevingut un problema crònic, cronificat i, a més, insostenible, no? La situació econòmica del Pius Hospital en tot el seu volum, no? On hi ha el Pius Hospital, però també hi ha la residència al Camp, no? Com a els dos grans serveis sociosanitaris que tenim dintre el Pius, no? La situació econòmica fa molt de temps que l'arrosseguem, ho saben tots els vallencs, no? Això sí que entenc que és una cosa que se sap, és coneguda, que acumulem un deute important, unes tensions de tesoreria, anirem parlant, unes tensions de tesoreria, que vol dir una dificultat per tenir els diners suficients per a final de mes pagar, a final de mes pagar el venciment dels crèdits i tot plegat, enormes, que també ens fa pensar que aquest model no funciona. És a dir, s'ha provat, ho han provat una mica tot, no? Enviar el batet de superheroi al Parlament perquè resolgués el problema del Pius i que, per tant, Convergència i la Generalitat, com que el batet anava allí, ja ens escoltaria definitivament i ens donaria un finançament més just pel Pius, no? Evidentment, aquestes històries heroiques i de superherois no funcionen i aquesta, que era l'última carta que els hi quedava a Convergència, tampoc ha funcionat en el cas del Pius. Per tant, el model de reforma, o això seguirà sent un esgotador que veurem tots esgotats, que una mica ja ho estem, no? Per tota la gent que lluita per la dignificació del Pius, de les seves condicions laborals, però sobretot dels serveis que s'hi presten, de la qualitat assistencial, acabarem esgotats i esgotades perquè això és una espiral que no s'acaba mai, no? I els que portem anys en aquest tema, fa molts anys que estem exactament en la mateixa negociació, no? Una estratègia de negociació permanent, d'esgotament permanent dels representants de les treballadores, dels grups polítics, d'esquerres, i sempre amb el mateix taló de fons, que per nosaltres és un sistema injust de finançament del Pius i d'altres serveis. Aquest és un argument que mai s'accepta per part de l'equip de govern, no? De dir la Generalitat. El problema no és que la Generalitat financiï molt malament el Pius, sinó que la història ha estat un argumentari de culpabilitzacions per part de l'equip de govern. La culpa era dels treballadors i treballadores del Piu, s'havia de gestionar millor, la culpa era d'antics gestors, ara la culpa és de la RAC, no? Portem un any en què el discurs públic per part de l'equip de govern, fomentat per ells, és la culpa és el conveni que s'està aplicant a la residència al Camp per sobre del de la dependència, sempre buscant, la culpa és de Madrid, però sempre buscant un culpable per no acceptar que el principal problema que patim és un sistema de finançament absolutament injust, satisfactori per Convergència, perquè pretenien això, no? Una gran política d'estalvi retallades a la sanitat, però totalment dramàtic per la gent que som usuaris i usuàries de la sanitat pública i especialment pels treballadors i treballadores. Ho hem dit en totes les intervencions, però sí que potser convé fer totes les xerrades i tots els fòrums que hem anat, però per veure una mica la magnitud en la que estem, potser sí que convé fer una mica d'històric, no? De dir, aquí portem la situació econòmica per entendre la magnitud de la tragèdia, no? I de com se n'hem de sortir d'aquesta. Portem un deute de 2 milions d'euros amb la Seguretat Social, que està aparcat allí en una moratòria, però que hi és i que en cap moment se'ns ha condonat. Portem gairebé 5 milions d'euros de deute, no? Acumulació de pèrdues d'exercicis anteriors i tot plegat. Hem tornat a un escenari de dèficit anual, tancat enguany l'exercici del 2015 amb dèficit una altra vegada, culpabilitzant aquest cop a la residència al Camp i aquest conveni, i una retallada del concert, és a dir, dels diners que ens dona la Generalitat per fer l'activitat assistencial als Pius,
una reducció que va començar el 2010. El 2010-2011, de cop, van retallar 3 milions d'euros, no? Gairebé el 10% del pressupost, no? No sé si... Bé, 3 milions d'euros, i va ser quan va començar l'enèsima crisi al PIB, perquè ja en portàvem diverses, però aquesta ja va ser la més estudiada, la que realment responia a una estratègia molt clara del govern de Mas d'aplicar l'austeritat en la sanitat pública catalana. I el discurs imperant en aquell moment que no hi havia més alternativa que retallar. Això es va traduir en el cas d'abans, amb 3 milions d'euros de retallar de cop, com un exercici, una amenaça d'ERO sobre els treballadors de la RAC i del PIUS. I, curiosament, coincidia amb un escenari de negociació del conveni amb els sindicats. És a dir, sempre la mateixa estratègia, una estratègia de por, de crisi extrema, d'això és insostenible, sobretot en el cas de Joan 23 i del PIUS, de presentar-nos en l'opinió pública del Camp de Tarragona com els dos grans hospitals deficitaris, insostenibles, no? En canvi, la Tecla i Sant Joan de Reus, com els hospitals on s'havia d'apostar els que... Això no és perquè sí, això hi ha una estratègia perfectament deliberada, no? Per part de Convergència i Unió en aquell moment, de què és el que s'havia de potenciar i què és el que s'havia d'anar reduint i convertint-ho en hospitals de segona. No? El PIUS, a més s'ha hagut d'anar endeutant més de 2,5 milions d'euros en préstecs per fer front a aquesta situació. Per tant, una espiral de cada vegada una situació més precària. I anant veient com en els últims anys això ha tingut una repercussió claríssima amb la reducció de gairebé un 30% dels salaris de les treballadores i treballadors del PIUS i la RAC. Anant veient com apareixien solucions que pretenien ser màgiques com els plans funcionals, no? Com en el debat, que els plans funcionals no és res més que una manera de rebatejar els consorcis, que permetien que els actors privats de la sanitat al camp poguessin seure a la taula de planificació dels serveis sanitaris. I aquest és l'escenari que es vol construir. És a dir, hi ha un escenari real d'una situació totalment insostenible econòmicament, provocada en part pel mateix model que s'ha anat imposant per part de Convergència i Unió, d'anar escanyant, reduint aquest concert, i en el cas d'abans també per mala gestió històrica acumulada, però en aquesta última etapa un model deliberat d'escanyar el PIUS Hospital de Valls, reduint-li el concert de forma, que us he dit, gairebé 3 milions d'euros en un sol any, això va anar augmentant, que permetia, per una banda, negociar convenis molt a la baixa amb els sindicats i representants dels treballadors i treballadores. Si se'n recordeu, hi va haver tot un moment que era el de negociació i quan l'opinió pública rebia més impactes de que això era insostenible. I per l'altra banda, construir un model on el sector privat pogués decidir sobre la planificació de la sanitat pública. L'estratègia era gairebé perfecta. Crec que en els primers anys hi va haver una resposta, que dèiem abans, hi va haver una resposta que va mantenir un pols important en tot aquest sector. Sempre van sortir els escàndols, però també va haver mobilització al carrer, però sembla que això continua i continuarà. Els plans funcionals i amb eternes negociacions. En el cas d'ara, estem veient una nova negociació del PIUS, uns convenis que venien, uns convenis ja molt retallats, i la situació que tenim ara, de dir a la gent de Valls, a la gent de l'Alt Camp i de la Conca, que és a qui ens dona els serveis al PIUS, com estem? Doncs estem amb la ràtio de llits més baixa per habitant que hi ha a Catalunya, segons l'últim estudi. Per 62.000 habitants
A l'estiu, per exemple, estem en 55 llits, dels quals 10 són llits comptabilitzats, però que és hospitalització a domicili. Per tant, per 62.000 habitants de les dues comarques a Valls, a l'estiu, estem en 45 llits, 43-45 llits. Les ràtios durant l'any de les més baixes de Catalunya, tenim 43 treballadores i treballadors menys que el 2010. En 6 anys hi ha hagut una reducció importantíssima de treballadors i treballadores, una reducció salarial de gairebé el 30%, que ara s'està recuperant, però a canvi de, no? A canvi de voltes, així, així, s'està recuperant el 3,5% que es va negociar en el seu moment, la primera caiguda, i a canvi de una ampliació horària, no? Aquesta última de recuperar aquest 3,5 que se'ls va prendre en el seu moment, a canvi d'una ampliació horària dels treballadors i treballadores i d'una negociació, això, esgotadora, permanent, que fa molt difícil mantenir aquesta tensió imprescindible, posar-los en jaque permanent perquè no es vegin tan feliços i capaços de fer el que els hi doni la gana. En paral·lel, potser sí que hi ha com una esperança, no? En el cas de la RAC, de la residència al camp, sí que s'ha aconseguit en els últims mesos posar-la en el centre de l'agenda política, de l'agenda política almenys, no? En el sentit de que havia estat durant molts anys la gran oblidada del Pius, no? Això és un dels temes que hem revisat moltes vegades, de dir com el discurs tafanar cap allà on ells volen, no? Durant molts anys ells només volien parlar del Pius i els problemes venien del Pius. Per què? Perquè estaven negociant sobretot amb el Pius, i de sobte, no, la RAC passa, la situació es fa insostenible, les treballadores diuen fins aquí, els residents i els seus familiars també diuen això ja s'està fent evident que el servei ja no és el que era, no podem estar parlant de la mateixa qualitat de serveis i quedar-se tan tranquils perquè ja no és el que era la RAC, i per tant es torna a posar sobre la taula la situació de la residència al camp i es diu que això no pot continuar. La pressió, mobilització, aliances, grups de treball que s'han fet durant aquests últims mesos ha donat petits fruits, que són petits fruits, però és que quan ho analitzem en els grups de treball és l'única manera, no? De dir, o fem o ens aliem, i per pocs que siguem intentem liar, intentem que hi hagi permanentment missatge als mitjans de comunicació que se'ns escolti, o aquí no es mou res. No? I les petites victòries que hi ha hagut en aquest l'últim mes i mig, en què s'han ampliat mínimament els torns de nit, el cap de setmana, a menjador, són, bueno, és que no es pot parlar ni de petites victòries, perquè és el que hauria de ser, no? És a dir, no arriba ni el que ens havien retallat ja en el seu moment, però bueno, és demostrar que si no estem mobilitzades és molt difícil tot plegat. La gent ja, el del Pius ja ho veu com un problema que un dia se solucionarà i no saben ben bé com, i busquen solucions màgiques, i ho hem vist en les últimes mobilitzacions, està costant moltíssim fins i tot entre els propis treballadors i treballadores de la RAC i el Pius. No ens podem desmotivar perquè no ho tenim permès, no ens ho podríem permetre, i segurament toca trobar el màxim de mecanismes possibles perquè això segueixi sent un pols permanent, en aquest cas amb l'Ajuntament, i amb l'Ajuntament, un, perquè és el responsable del Pius en primer terme, però dos, perquè l'està governant els responsables, els mateixos que governen a Valls estan governant a la Generalitat, i per tant són corresponsables igualment d'aquest sistema de concert pervers que fa que any rere any hagis de dependre de veure què dirà la Generalitat, i que vegis que són un partit que se les donen de que són molt influents aquí a Valls, i que quan és l'hora de la veritat, quan afecta a temes tan essencials pel benestar de la gent de Valls, doncs no donen el callo o ni saben com posar-se. Jo vull
insistir en la idea de que està sent sempre una espiral de negociació, estratègia culpabilitzadora, negociació, pressió màxima i aplicació d'un pacte amb per esgotament o perquè no, de vegades els sindicats oficials ni molt menys han estat a l'altura d'aquestes negociacions. I sempre estem en el mateix. Ho van fer amb l'ERO, ens van estar amenaçant amb l'ERO, els hi va servir per negociar, van estar amenaçant perquè subrogarien la RAC, no? I els hi va servir per negociar, van estar amenaçant amb la fallida tècnica, els hi va servir per negociar, i permanentment estan amb això, no? I ara tornaven, no? amb la RAC, aquestes petites millores que sembla ser que seran provisionals, perquè la situació és tan insostenible i la RAC genera tant de dèficit que no es poden trobar solucions. Davant d'aquest panorama que ens trobem, les solucions evidentment no són fàcils. Des de totes les deliberacions que fem a la CUP, en tots els marcs de debat en els que estem, tenim molt clar que no pot continuar un sistema de concerts, és a dir, en què tu dius que tens un sistema públic però que la meitat dels actors que hi actuen tenen un interès de negoci i econòmic al darrere, que aquest és un sistema totalment pervers que fa que anualment depenguis de què et donarà la Generalitat, per tant tu no pots generar cap pla d'estabilitat, cap pla de futur, cap pla estratègic, perquè cada any pot canviar. De fet, si us n'heu adonat, a nivell del PIUS, els pactes que s'arriben amb els treballadors o els pactes d'estabilitat, els firmen per un o dos anys. Perquè saben que al cap d'un o dos anys la situació serà totalment diferent, el concert pot ser totalment diferent, i sempre estem en aquesta situació de provisionalitat, de negociació permanent, que és on se senten còmodes el model liberal. És el seu escenari, l'escenari de negociació permanent i d'enfortiment, no? de qui està negociant, amenaçant de que tot això és deficitari, és una ruïna. La situació no és fàcil, però el que tenim claríssim és que no, un escenari de concerts no pot continuar. No pot continuar sent un mercadeig permanent de negociacions. Si al camp i a la conca ens toquen més diners per sanitat, doncs en toquen menys. Si el Cuber guanyarà el concurs una EVA o el guanyarà el Florentino Pérez presentant-se. És aquest sistema tan inestable i pervers de concerts que fa que a veure qui és el millor postor i que permet que si tu tens una estratègia molt clara de prioritzar la Tecla, la Fundació Privada, Sant Joan de Reus, la via municipal, com un entramat empresarial al darrere, que gairebé el converteix en una lògica empresarial, si tu vols això ho tens molt fàcil amb un sistema de concerts. Cada any prioritzes aquests i redueixes activitat al PIUS i a Joan 23. Ells ho tenen molt fàcil, les eines les tenen, van prioritzant des de fa anys aquests dos hospitals i penalitzant i generant la imatge d'hospitals deficitaris a Valls i a Joan 23. Fins i tot ara, que estem en aquesta mena de miratge de que es reduiran les llistes d'espera, no? Que és la gran promesa de Junts pel Sí, del nou conseller de Sanitat, del Comín, que reduirà les llistes d'espera. La reducció de les llistes d'espera esperades a partir de setembre es farà a costa de donar molta més activitat a la Tecla i a Sant Joan de Reus. I treure-li a Joan 23, que és aquí el gran problema que tenim al camp. Com s'està escanyant, reduint recursos, precaritzant Joan 23. Traurem activitat de Joan, o no li donarem activitat a Joan, no en traurem, reduirem activitat a Joan 23, no li donarem activitat a Joan 23 i la donarem tota a la Tecla i al PIUS, i l'opinió pública rebrà el discurs
que s'està reduint les llistes d'espera i, per tant, tots estarem contents. I si tu estàs pendent d'una operació, evidentment, si te l'avancen 3 mesos, a tu és absolutament igual si te la deriven cap a la tecla Joan 23. Però el sistema sí que està en una situació molt complicada, en què reforça encara més la fuga d'activitat sanitària cap a qui li interessa pagar la tecla Joan i Sant Joan de Reus, evidentment amb un sistema sanitari del camp en aquests moments molt controlat pel poder econòmic que hi ha en els negocis sanitaris. Què plantegem des de la CUP? No? Solucions polítiques davant d'això. Per què plantegem aquest debat? Perquè en teoria, en campanya electoral municipal, es va vendre que aquest seria la legislatura que faríem el gran debat sobre el PIUS. Perquè en les últimes converses en el Consell d'Administració, quan vam entrar tots els nous, ens van dir tranquils que aquesta legislatura hi haurà el gran debat sobre el futur del PIUS, intentarem entre tots generar consens i trobar una solució més o menys definitiva al PIUS. Ens van vendre la moto, com sempre, que serien valents, que serien honestos, que buscarien una solució de futur, consensuada, escoltant totes les veus. Això ha passat un any i res de res. L'únic que ha passat, és a dir, ni debat sobre el model del PIUS, ni pla estratègic sobre el PIUS, sí, és a dir, vam dir que faríem un debat, un pla estratègic consensuat, escoltant totes les veus, i l'únic que sabem és una roda de premsa l'endemà que havien tingut un Consell d'Administració dient que ja havien fet el seu pla estratègic i que tot passava per construir una residència nova i que ja trobarien la fórmula de com es faria. I, realment, se't posen els pèls de punta d'imaginar el negoci que han vist creant una nova residència abans. Si ells no volen fer aquest debat, l'hem de començar. Perquè, per tot el que hem explicat, perquè la situació és que ja no podem més, no podem dependre de negociacions i pressions, en què sempre sabem que aniran a la baixa, que poden ser un miratge de que s'ha aconseguit no sé quina millora salarial o de condicions laborals, però que sabem que allò s'acabarà l'any següent i tornarem a una situació precària. Per tant, emplacem a la ciutadania de Valls a participar dels debats sobre el PIB. Si ells no ho comencen, ho hem de començar nosaltres i no podem esperar gaire més. No? Nosaltres, després la Gemma us ho explicarà, però tenim molt clar que hi ha d'haver un sistema únic, que no podem seguir caient en aquesta perversió dels concertats. Un sistema únic de sanitat pública 100%, on tota la prestació de la sanitat pública sigui pública, on tots els propietaris siguem la nova república catalana. I però el que és important, que crec que des del territori hem d'explicar-los i també els companys i companyes de Barcelona que estan lluitant per aquest model, que és que ha de ser una sanitat, un model sanitari que escolti molt el territori, que el territori tinguem la capacitat de planificar-lo, no? Aquest model on des dels municipis contribuïm a planificar, on des de les associacions d'usuaris i usuàries planifiquem, amb el sindicat, representants de treballadors, ajudem a planificar aquest model. Que no sigui que a vegades quan expliques el model a determinada gent, no, ja et venen a... Sí, un model centralitzat, aquí els plans quinquenals, planificats dins d'un despatx de Barcelona. No, el territori, no, ja coneixem masses d'experiències que no han funcionat, sabem que el territori hem de poder decidir sobre el nostre model sanitari, però el model ha de ser bo. I ha de ser igual per tothom. No pot ser aquest mercadeig permanent de concerts en el que es trobem. I en el cas del PIUS, per nosaltres portem molts anys demanant-ho. No pot ser aquest model en què tot depèn de Valls i de Convergència i Unió de Valls, no? El Partit Demòcrata de Catalunya i Unió encara existeix. No pot ser aquest model en què sembla que tinguis la teva botigueta i funciones com un botiguer, en el sentit més pejoratiu de la paraula, eh? Allò de
avui baixem la persiana, mirem el calaix, com ha anat això, s'ha de retallar, demà estalviarem. Això ha de desaparèixer. El Pius dona servei a dues comarques i tant l'Alt Camp com la Conca estan desapareguts, tant en les responsabilitats polítiques del Pius com en els beneficis. No? És a dir, no hi són. La responsabilitat és de les dues comarques, dels dos consells comarcals i de les dues capitals, perquè dona servei a les dues comarques, aquests 62.000 habitants que tenim a l'Alt Camp i a la Conca. Aquí hem de vèncer una primera reticència, que és que la gent de Valls entengui que el Pius no és una propietat, que és allò, aquella mena de, com això, de botiga que tens, que no acaba de funcionar, però ves, era la botiga dels avis i no hi vols deixar entrar ningú més, no? L'has de dominar tu. No, el Pius és de les dues comarques i en aquesta transició cap a un model únic, públic 100%, territorialitzat, que ha de ser el model de la sanitat pública a la República Catalana, hem de tenir molt clar quins passos hem de seguir, qui hem d'incorporar el territori en la defensa del Pius, a l'Alt Camp i a la Conca. Incorporar el territori també en la seva responsabilitat econòmica. I Valls és capaç de destinar 1,5 milions d'euros a una escola que no li correspon. No? Per què? Perquè és una escola, és un equipament que està situat en un edifici amb un gran valor patrimonial, perquè és un equipament que té molt de valor per la història d'aquest municipi. I aquí destinem uns diners extres, tot i que li correspondria finançar-ho a la Generalitat. El mateix passa amb el Pius. Si tu fas una enquesta a la gent de Valls i de l'Alcàmbia i la Conca i li dius quin és el servei públic d'aquestes dues comarques que més valores i menys voldries perdre, et diran que és el Pius. I aquí no som capaços de destinar-hi diners econòmicament. Nosaltres creiem que sí, ho vam plantejar en l'última reunió del Consell d'Administració i el Comitè d'Empresa, una fórmula, és a dir, per què l'Ajuntament no pot assumir una part de les inversions anuals que es fan al Pius Hospital i a la RAM directament? I per tant, alliberem diners per poder mantenir uns salaris dignes i millorar les condicions laborals i ampliar i serveis assistencials. Per què no es pot fer això? És una solució relativament fàcil. Per nosaltres són dues mesures imprescindibles en aquesta transició cap a un model únic i igualitari 100% públic que s'han d'activar ja, la corresponsabilitat de les dues comarques i l'aportació econòmica de responsabilitat de finançament en una situació que no podem fer veure que no depèn de nosaltres. És a dir, un ajuntament com el de Valls, amb superàvits anuals, la majoria de municipis de l'Alt Camp, amb ajuntaments amb superàvits anuals, i no hi ha la fórmula per finançar durant 2, 3, 4, 5 anys, no? Fins a la constitució d'un nou model sanitari de la República Catalana, una situació insostenible de la sanitat. La resposta és que sí, que hauria de poder ser així. Si és que no, hauran de justificar molt bé el per què, i és aquí on podem anar apretant en els últims mesos moltíssim, en aquesta solució i en aquest debat que ells no volen encetar, ja sabés, portem un any i no ho hem fet, i que d'alguna manera o altra hem d'encetar i avançar-nos, no? Anticipar-nos al seu discurs. Jo, si voleu, ho deixo aquí, que com sempre m'allargo, i escoltem la Gemma Ortega, que també us parlarà d'aquest model.